Com ja és tradició, la primera jornada de la CAP acabaria al vespre amb la trobada dels clubs participants, un sopar fred que el Balonmano Granollers ofereix cada any als responsables dels clubs participants per estrènyer lligams i conversar lluny de les pistes. Una tradicional recepció que trenca el gel i permet la relació entre diferents cultures. I mentre els adults compartien taula a la sala VIP del Palau, els joves gaudien d'una altra tradició de la CAP, la revetlla, que un any més ha estat un èxit i ha transcorregut sense incidents. La segona jornada de competició ha començat a les 9 del matí, avui amb més calor i sense pluja. A Canovelles, el pavelló de Calatona ha estat un dels escenaris que aquest any ha agafat protagonisme, unes instal·lacions que els equips de la casa ja coneixen prou bé. És el cas de l'handbol Les Franqueses. És la Granollers Cup, és a dir, venen molts equips, s'han de trobar noves instal·lacions, i bueno, és la instal·lació de Granollers. És tipus maca, aquí hem jugat sempre que han sigut petites i tot estem acostumats. A l'exterior, mentre els pares fan passar la calor amb una beguda freda, els equips escalfen el bosc. La CAP és única i ens permet veure rivals escalfant gairebé espatlla amb espatlla. A l'interior, l'equip infantil femení de Xavier Corbinos ha començat amb bon peu aquesta 16a edició de la CAP i camina decidit cap a la jornada de dissabte. Portem 3 partits, vam jugar una a Les Franqueses, una al Parquet i l'altre avui aquest matí, i bé, hem perdut un i hem guanyat 2. Avui les noies franquesines s'han imposat al Sola noruec per 23-13 en un partit que han controlat de principi a fi. Tot i que el nivell de les noruegues és inferior al de les jugadores de Les Franqueses, la seva duresa ha sorprès a l'equip de Corbinos. Tècnicament són molt bones en llançament exterior, són molt fortes, això, però clar, al tenir noies petitones que juguen bé la pilota i són més ràpides, hi ha contactes de destemps i tot, però bueno, és el que toca, és que toca canviar el tema, jugar amb altres estrangeres que juguen diferent a nosaltres, i això és la Granollers Cup. L'activitat no s'ha aturat ni un segon al pavelló de Calatona, on Balonmano Granollers i Balonmano Pilar de València han protagonitzat una lluita de tu a tu que exemplifica l'igualtat i la grandesa d'aquesta Granollers Cup.